Entram dins l'aula de Biologia de l'Institut de Santa Margalida. Avui la classe es converteix en l'escena d'un crim i els alumnes esdevenen investigadors i metges forenses. Hem fet hipotemàtiques SSI investigant i ja ha hagut un assassinat i aquí identificam el grup sanguini de l'assassí. I posaríem una gota de sang aquí, una aquí i una aquí. I hauríem de remenar. Si coagula és d'aquest grup sanguini. L'activitat forma part del Set Ciències, una jornada per apropar-se a la ciència des del seu vessant més pràctic. Els alumnes expliquen aquí el que han après a les aules amb experiments curiosos com aquest, en què el cacau esdevé un material combustible. Qualsevol producte, perquè prengui, necessita oxigen dins les seves partícules. I clar, el cacau normal, si li poses un metger o el que sigui, no prendrà. Però aquí, com que fem un núvol de cacau, sí que pren, arriba a prendre. I pot arribar a fer una bolla bastant grossa. Amb una roda hem intentat imitar els moviments que fa la Terra, el moviment de rotació, de nutació i de precessió. La iniciativa sorgí fa 5 anys i cada edició engresca més alumnes i professors. També per qui les presenta, perquè no són els professors els que fan la presentació, sinó la fan els propis nins, els propis alumnes. I això els atrau bastant. Avui hora baixa al centre ha dut a terme una jornada de portes obertes en què els estudiants han explicat els experiments als seus familiars. Demà els mostraran als alumnes de primària del municipi.